Bon dia a tothom. Primer de tot, el condol a totes les famílies que han perdut un ésser estimat. Són moments d'usos, estem amb vosaltres i tot el poble de Sant Climent pensa molt en vosaltres. Ara fa 2 o 3 dies que es va fer el decret de novament confinament i on els treballadors podien tenir un permís retribuït. Des de l'Ajuntament he signat un decret perquè tots els serveis municipals estiguin treballant a torns i així siguin serveis essencials i us puguem ajudar amb tot el que calgui. També ahir us vam fer saber que els rebuts de l'aigua per pimes i autònoms es podien aturar i per les famílies podien demanar una bonificació del 50%, aturats i aturades, pensionistes, etc. Tota aquesta informació la teniu a la pàgina web. També veureu que hem creat una línia d'assessorament. Si teniu dubtes o alguna qüestió que no sabeu trobar, podeu enviar un correu electrònic a l'Ajuntament de Sant Climent o una trucada i us intentarem ajudar a com tramitar algun ajut o com trobar alguna subvenció. En resum, seguim treballant per tothom, us hem d'explicar sobretot quedeu-vos a casa i quan tingueu que sortir per alguna compra o alguna farmàcia, respecteu les mesures de distància i les mesures sanitàries. És molt important, estem en un confinament perquè el contagi és molt elevat. Si us plau, protegiu-vos, protegiu-nos entre nosaltres i quan aneu a comprar no toqueu les coses que no siguin necessaris i als comerços hem posat uns gels perquè us pugueu netejar les mans. Important, respecteu les mesures, ens estem jugant la vida. Moltíssimes gràcies i endavant. Estem segurs que ens en sortirem, però encara hem de fer un esforç. Gràcies i bon dia.